Mira, estem veient ja els tornejants. La primera volta que veurem els tornejants, esta dansa tan típica d'aquestes festes d'Algemesí. I esta encara més difícil encara podríem dir, perquè crec que requereix a més una preparació molt especial. La dansa de la muixeranga necessita preparació i assajos, però els tornejants tenen, a més de que fer assajos, tindran una preparació física per poder suportar el que és la força que anem a veure després en una sèrie de danses. Han fet una espècie d'enfrontament, els guerrers, i acabaran agenollant-se, que vegem al fons, davant de la imatge de la Mare de Déu. Molt bé. Recordem que els tornejants tenen el valor simbòlic de protegir i venerar de manera solemne a la Mare de Déu. També veurem diferents variacions en el ball dels tornejants. Julio? Sí, veurem floretes que té algunes variacions, con enfrontaments, i després la part més completa un poquet de la dansa dels tornejants ja s'anomena la fuga, que té una duració realment... T'has quedat potser en aquestes imatges? Sí, d'una duració més llarga se m'ha quedat mirant les imatges. Sí, t'has quedat mirant les imatges. I m'ha perdut un poquet. Que això s'anomena la fuga. La fuga, o sigui, florets i fuga. Les floretes, que n'hem vist antes una de lluny, estan ballades per 2, per 1 o per 4. Me retire perquè no és una qüestió de persones, és una qüestió de la festa està viva, n'hi ha molta gent que està darrere i no n'hi ha ningú problema. L'ànima voldria seguir molts anys, però no passa res. Enrique, contanos una miqueta què anem a veure. Vas a presentar-nos un ball que van a interpretar ara mateix així en directe? La fuga és el compendi de tot el que és el ball. El nom, com és una dansa barroca que pretén ser la dels cavallers de la Mare de Déu, és el compendi de tot, com una tocata i fuga. Comença molt breu, molt espaiet, molt lento, com és el passeig, després de torneig i cabrioles, i acaba en una exaltació dels cavallers davant de la dama. Els nostres companys, Carmen i Julio, estaven comentant precisament això de les condicions físiques. Se necessita uns requisits, no?, per a poder seguir aquest ritme dels tornejants. La bona qüestió és que, per tradició, el ball de tornejants, el dansant que ix ha d'entrar. No hi ha canvi possible, ni siquiera en la processó més llarga, la d'esta nit. Per tant, és un ball compromès, és una tradició, podria ser d'altra manera, però sempre s'ha dit del tornejant que ix entra, viu o mort, però entra. Tu has ballat molts anys. 24 més 2 més de mestre no ballant. Va fer llàstima això de deixar-te el càrrec o com està la cosa? Es posa en la sang, que és difícil, però bueno, la festa és molt extensa i uno pot participar des de moltes vessants i en aquest cas tinc altres vessants per a participar. Moltes gràcies, Enrique, per aquestes explicacions. Anem, si vos sembla, a veure com és aquest ball dels tornejants.
Molt bonic este primer ball dels tornejants que acompanya el so del timbal. Ara continuen fent el mago en anar passejant per el carrer en el sol del timbal i ara quan acabe la música te diré una cosa d'este timbal. El guió de la Mare de Déu està aixint en estos moments. Què volies dir del timbal, Julio? I aquest timbal està en Algemesí des de 1811. Li faltaren els algemesinencs als francesos en la guerra del francès, Que curiós. quan ocuparen el poble d'Algemesí abans d'ocupar la ciutat de València. És data de la guerra de la independència i és un símbol als tornejants. També el timbal, el tambor ha anat passant en la mateixa família i el que estava tocant en aquests moments és un descendent este en concret no és, ara te diré el timbal. Que curiós, que anècdota més curiosa que acompanya aquest timbal ja llegendari, per tant, als tornejants. Ha dit antes David que ja se retirava perquè té que donar pas a la Sant Jove i estem veient com quan passa la processó molta gent que ja s'ha retirat vestida de particular li donen l'honor de participar un moment en aquesta dansa. Sí, és de veres. Este és el tambor, és el tambor. de la guerra del francès. El duguerem a Corea perquè els tornejants estaven l'any passat convidats per la ciutat de Gangneung en Corea perquè realment estaven impressionats en esta dansa i se'ls dugueren cap allà. Per tant, un tros més de la història que té només este tambor. Tambor francès, es diu. El tambor francès. La indumentària dels tornejants també és molt, molt bonica i molt especial, aquest teixí de plata que imita les antigues armadures medievals i s'acompanyen, que jo crec que és el fet més característic del ball, d'eixes varetes vibràtils que simbolitzen les llances. I en el barret vegem una altra part molt simbòlica, la creu de Sant Jordi, de l'antiga corona d'Aragó. Sant Jordi era el patró de l'antiga corona d'Aragó, patró de Catalunya, d'Aragó, de València, abans de que un altre valencià ocupara i succeïra Sant Jordi en el patronatge de València, que és Sant Vicent Sant Ferrer. Vicent. Està tot ple de simbologia, cada ball, cada dansa, cada ritual, la veritat és que té la seva història pròpia. Jo crec que no m'estranya que la UNESCO es quedara, com tu dius, bocabadada pràcticament en tot el que hi ha darrere d'aquestes festes. I també veiem així a la part, a la dreta o esquerra de les imatges, a un xiquet que va en varetes de recanvi, m'imagino, no? Per si les perden o cauen. Ara després t'ho contaré, perquè és important el que m'acabes de preguntar. Anem a veure la lluita entre dos guerrers. En esta dansa, són totes igualment volgudes, però esta és molt especial en Algemesí. Només poden ballar 6 dansadors. Tenen un recanvi de 8 i és molt difícil arribar a ballar. Per ballar-lo tens que al començar de botarga, de xiquet, duguent les vares. Clar, per això era important el que m'estaves comentant. Val. O sigui, no és una figura només que vas en les vares, sinó que has de començar per ahí per arribar a ballar. Per tant, aquest xiquet imaginem que estarà absorbint-lo tot.
Perquè és una dansa que realment impressiona molt als algemesinencs, molts xiquets la volen ballar, però clar, la simbologia són 6, més el recanvi, i no podíem afegir més coses perquè anem canviant el que és la tradició. Entonces, qui vulgui ser tornejant ha de passar començant de xiquet, duent les varetes, perquè quan les llancen a l'aire, a vegades les agafen en les mans, la major part de les vegades, però a vegades cauen a terra. El tornejant continua ballant i el botarga el que fa és arrimar-li immediatament la vara perquè la tinga en la mà. Recordem, la plaça Major, escenari com no del dia aquell 28 de novembre del 2011, quan es va fer públic que les festes eren patrimoni de la humanitat, les salves que es llançaren, les campanes... Jo vaig tindre l'oportunitat de vindre en Canal 9 i la veritat és que polsaren tota l'emoció del poble quan vegem aquesta dansa dels tornejants entrant a la plaça Major d'Algemesí. Esta dansa se creu que és una de les danses més antigues d'Europa. No nascuda a Algemesí, lògicament, desconeguem, però està emparentada, si se fixeu, en els creuaments de peus. No sé si teniu en la imatge, recupereu un poquet de l'Aurrescu dels bascos, sí. O també algunes danses del Piemont italià, danses guerreres preromanes, que de ser ixe possible origen, lògicament, algun italià o algun basc en algun moment de l'edat mitjana el hauria de dur en el Algemesí, perquè així com les altres danses sí que poden tindre un origen, una continuïtat, l'essència d'esta dansa, la veritat és que algú degué de dur-la de fora. Algú diu que sí està emparentat en els torners de Morella, però la gent de Morella diu que és molt distinta, Una salutació també d'ací a un poble que guarda tant les tradicions com nosaltres. Bon dia, morellans. Queda dit aquesta salutació, clar, cap als ports, que viatja cap a la capital, cap a Morella, quan vegem el guió de la Mare de Déu, i per tant això indica que està també a punt d'entrar a la plaça. Mira. Lo que diu que gent balla una cosa. Este muixeranguer li haurà donat el pas a un altre tornejant i ella ha continuat en la muixeranga. Que bonica imatge. Molt bonic. I també per el que estic dient, una mateixa persona pot anar passant per diferents valls en la seva vida. Sí, sobretot, i és un detall que les 6 persones o 8 persones que van els tornejants, és un detall que es retiren a temps perquè són molts els algemesins. És un honor ballar els tornejants, que facin el que creguen, però també és un retall i s'ha retirat a temps perquè entre la sang nova. Te pots retirar de tornejant i pots continuar de muixeranguer, de tabaleter, de dolçainer, perquè la festa està ahí i la festa és de tots. Sí, és el que diria també precisament el mestre dels tornejants, David, que es retirava per a donar pas a gent nova. Sí, perquè les muixerangues tenen un nombre indeterminat. Tu pots afegir-te en la preparació, lògicament, perquè no pots entrar a jugar. Fer la muixeranga no és... Ser muixeranguer no és fer la muixeranga. Ser muixeranguer és molt més. És preparar-se, és alçar la torre i és tindre l'essència i la saviesa del poble que ha sabut continuar totes aquestes coses. Ser muixeranguer no se sol fer torres. Ser muixeranguer és tot això. Ser d'Algemesí, també.
Clar, és que és important també recalcar que és d'Algemesink, els algemesinencs no viuen això també com un espectacle, sinó com una vivència, com un sentiment que naix del cor. I possiblement per això no... Hasta fa molt poquet de temps la festa era molt desconeguda, perquè els algemesinencs no ixen a mostrar la festa, ixen A viure-la. a viure la seva festa. Anem a veure en estos moments d'altra vegada la fuga en este conjunt de la plaça Major i en el fos de Muixeranguers i Dolçainers.
la basílica fent magos que diuen... La plaça ha esclatat en aplaudiments en este ball que han interpretat els tornejants. Quan anem a tornar, Julio, a la plaça, perquè la nostra companya... Estan entrant els magos ara a la basílica. Sí. Mentre deixem entrar, per tant, a la basílica, com ens comentàvem, Amparo Fernández estava en el carrer Berca, però ara s'ha traslladat ja a la plaça Major i crec que allí està amb algun convidat.